Edició del nostre perfil d'usuari. El nostre perfil i les nostres preferències d'usuari sempre seran accessibles des de qualsevol pàgina de l'aula virtual en el cantó superior dret. Si punxem en el nostre nom, foto o la fletxa, desplegarem diferents opcions. Entrem al perfil i aquesta és la informació que estem mostrant. Si és la primera vegada que entreu, hi haurà algunes dades en blanc. Hi ha un bloc amb més dades d'usuari, amb el nostre correu, població o país. També surt un bloc amb les insígnies que haguem guanyat en els cursos o un llistat dels nostres cursos. A la dreta del bloc Més dades de l'usuari veureu un enllaç per editar el perfil. Hi ha alguns camps que no podem modificar com l'usuari o els nostres cognoms, però la majoria sí. Per exemple, podem canviar el nostre nom tal com apareix al DNI i deixar un nom col·loquial o abreujat. Menció especial seria el correu electrònic. De vegades tenim més d'un correu, d'antic estudiantat, de SAUCHI o de professorat. Hem de seleccionar un correu que mirem habitualment. Si cal, canviar-lo. Podem modificar la població o el país si no són correctes. I molt important, seleccionar la zona horària en què ens trobem en cada moment. Això determinarà que les dates que indiquem en les activitats siguin reals. Si sortim a una estada fora d'Espanya o a Canàries, haurem de canviar la zona horària. I si teniu alumne de fora, convé que també trien la zona horària del seu lloc per a no obtenir horaris irreals en el lliurament de les activitats. També hem d'incloure una descripció nostra. Per exemple, indicar el departament o la unitat a què pertanyem, si estem en algun grup d'investigació, el nostre horari de tutories o el despatx per a facilitar el contacte de l'alumnat quan ho precise, tot i que també podem donar més dades, com ara alguns dels nostres interessos per a facilitar la creació de vincles socials i d'un clima de confiança amb l'alumnat. En la descripció hauríem d'evitar parlar d'una assignatura concreta, donat que el perfil d'usuari és únic per a tota l'aula virtual i podrà consultar-lo l'estudiantat de qualsevol de les nostres assignatures. Com a part de la nostra identitat digital, és molt important que afegim una foto nostra perquè l'alumnat ens pugui reconèixer. Idealment, la imatge ha de ser quadrada de 100% píxels. Si és rectangular, el sistema la retallarà automàticament i pot tallar-nos el cap. Per afegir-la només cal fer més menuda la finestra i arrossegar-la al requadre. Aquests són els formats possibles d'imatge que permet. Addicionalment, podem omplir altres camps com ara la pronunciació fonètica del nostre nom si es basa en fonemes diferents als que coneix el nostre alumnat, o etiquetes amb els nostres interessos que seran clicables i ens permetran veure les persones amb gustos similars. Actualitzem el perfil i aquesta és la informació que estem mostrant ara mateix al nostre alumnat. Per a complementar-ho, podem modificar l'idioma en què volem que es mostri la interfície de l'aula virtual, és a dir, els diferents blocs, menús i ajudes contextuals. Anem a la nostra foto, preferències i triem idioma preferit. Tenim uns idiomes bàsics, però si doneu classe en un altre idioma que no està incorporat, aviseu-nos per poder afegir-lo al llistat d'idiomes disponibles. Des d'ací seleccionem l'idioma i deixem els canvis. Ja tindríem la interfície en anglès. Recordeu que l'idioma preferit no implica una traducció dels textos o documents enviats al curs i que aquests sempre es mostren en l'idioma original. D'altra banda, pot passar que el professorat del curs hagi forçat l'idioma. En aquest cas no es té en compte el vostre idioma preferit, sinó l'idioma del curs.